Hola, des de soc de santcugat.cat. Avui tinc l'honor d'entrevistar la Maria Vallès León, que és la meva filla, és infermera i des de fa 10 mesos està a la unitat d'urgències de l'Hospital Parc Taulí de Sabadell. Avui és el seu dia de festa. Com estàs avui, Maria? Molt bé, molt descansada. Porto 3 dies seguits fent torns de 12 hores i la veritat que el dia de descans s'agraeix molt. Des de quan fa que estàs fent aquests torns de 12 hores, jornades laborals de 12 hores? Ens ho van canviar farà cosa de 3 setmanes i ens han dit que va per llarg, mínim 3 mesos. Escolta'm, com portes tu el tema de les emocions? Perquè la meva filla és una noia molt emotiva i com ho fas? Quan arribes a urgències, això es queda fora de la porta i entres com si res? O com t'afecta això? Bueno, jo no puc deixar les emocions a part perquè a la meva feina estàs amb persones, gent que té por, és una situació nova, tant en situació de Covid com situació no Covid, no pots deixar les emocions a part i tampoc crec que faria la meva feina ben feta si no fos com sóc jo. Quantes vegades pots arribar a plorar al cap del dia, a la teva jornada laboral? Aviam, una o dues, alguna llàgrima cau, perquè és molt emotiu, és molt nou tot això, és molt incert i la gent té molta por. Llavors tot el que t'arriben a dir, tot el que arribes a veure, ets persona i ho sents. Estem immersos en aquesta crisi del Covid-19, tots anem protegits, a distàncies de seguretat, no sortim de casa, estem a casa, i tu estàs treballant a primera línia. Et fa por? Tens por al contagi? Si aquesta pregunta me l'haguessis fet al principi de tot això del Covid, et diria que sí, que tenia molt respecte, però ara no, perquè treballar amb por no et permet treballar bé, a part que anem superben protegits i si tu treballes bé seguint tots els protocols, no has de per què contagiar-te. Doncs bé, tot això i més ho podeu llegir a l'entrevista que acabem de penjar a socdesantcugat.cat. Llegir tota l'entrevista on la Maria ens explica fil per randa com és la seva jornada laboral a urgències en aquesta crisi del Covid-19. Moltes gràcies, Maria. De res, papi.